Primer de tot, des del Fòrum de Debats, un divendres més, ens trobem aquí i us volem agrair la vostra presència. El format de l'acte serà l'habitual, l'exposició del nostre ponent i després obrirem un torn de preguntes, al que Ramon després us contestarà. Comentar que quan vam començar a planificar al juny la nova temporada, un dels temes que vam exposar sobre la taula, perquè era un tema important que crèiem que es tenia que tocar, era el del sistema actual de pensions, la seva situació, la seva sostenibilitat, i vam pensar que la millor persona per poder tractar aquest tema era aquí en Ramon, el qual, al marge de ser economista, és activista de la Maria Pensionista, no? Ja fa molt de temps que sentim parlar sobre la sostenibilitat del sistema públic de pensions i quan se parla de la falta de la insostenibilitat del sistema, s'acostuma a donar sempre el tema s'acostuma a parlar d'un tema demogràfic, d'un problema demogràfic. Però clar, què n'hi ha darrere d'això? Sobre aquesta insostenibilitat del sistema s'han fet alguns canvis, sempre dintre del marc del Pacte de Toledo, i s'ha modificat el sistema de càlcul de les pensions i el sistema de revalorització de les pensions. Tots som conscients que abans les pensions es calculaven i es revaloritzaven en funció de l'IPC, ara hem passat a calcular-ho sobre un factor de sostenibilitat i any darrere any veiem com les pensions van cada vegada sent més baixes en comparació amb el que puja la vida, perquè en els últims anys, des del 2014, des que es va aprovar el 2013 i es va començar a aplicar el 2014, les pensions només es revaloritzen un 0,25%. Darrere de tot això, un comença a fer-se una sèrie de preguntes, perquè com veiem que els mitjans ens parlen sempre d'aquesta insostenibilitat, què n'hi ha de veritat en el tema? També ens tindríem que preguntar, davant d'aquest problema, aquest suposat problema, com ho gestionen altres països del nostre entorn. També seria bo preguntar-se què darrere fons n'hi ha això, quins interessos n'hi ha en vendre aquesta pel·lícula i trobar-te dels interessos que n'hi ha darrere d'una possible privatització parcial o total del sistema públic de pensions. També seria interessant parlar de que si a l'any 2000 es va crear el Fons de les Pensions i del 2000 al 2011 es van arribar a acumular 66.000 milions d'euros, no es poden donar les condicions per aconseguir que el sistema sigui sostenible i tornar a generar un fons de pensió? Clar, són una sèrie de preguntes que en Ramon intentarà donar-li resposta i dit això ja no m'allargo gaire més i us passo amb Ramon. Un fort aplaudiment per a Ramon. Començava agraint a tots els que heu vingut aquesta tarda aquí i els que heu organitzat aquest acte, perquè efectivament crec que és molt pertinent en aquest moment treure aquest tema. Jo intentaré ser el màxim de pedagògic possible, però crec que la primera cosa que hem d'intentar tots plegats és intentar entendre la naturalesa del problema on estem, per entendre les trampes en què ens volen fer caure i entendre el perill en què estem. Jo intentaré fer una exposició, primer partint dels arguments que aquells que estan fent les contrarreformes de pensions estan plantejant, que sobretot és que és insostenible el sistema de pensions que tenim perquè la gent vivim més anys. Després intentaré analitzar les mesures que s'estan adoptant sota el pretext d'aquest argument, i potser hem de tindre una mica en el cas de l'estat espanyol, però hem de ser conscients que això és una contrarreforma que s'està produint pràcticament a escala global, a tots els països que tenien sistemes públics de pensions. Aquells que ja no els tenien, doncs, evidentment no poden liberalitzar-ho i reformar-ho. En tercer lloc, intentaré explicar
quines són les causes reals. Hem començat per dir els pretextos, però intentarem veure què hi ha al darrere d'això, per què es prenen tanta molèstia i generen tants conflictes per acabar amb el sistema públic de pensions, i veure els efectes que aquestes mesures en la pràctica estan portant a la vida quotidiana de molta gent i a les que poden portar. Finalment, entraré després ja a una segona part, que és les solucions i què és el que podem fer i què és el que estem fent la ciutadania per intentar evitar això. Començant per la primera qüestió, que és l'argument que ens donen, és que això, com està fet amb una altra... és l'argument de que no podem mantenir les pensions perquè vivim més anys. I aquest argument, fixeu-vos, que és un argument que ha anat penetrant com la pluja malaia, a poc, gota a gota, en el cap de tots nosaltres. És a dir, ens han intentat convèncer que és impossible que demanem que es mantinguin les pensions perquè, fixa't quina desgràcia, ara vivim més anys. Per què és fals aquest argument? És fals perquè aquests savis, curiosament savis, que no venen ni de la universitat ni dels centres de recerca públics, sinó que provenen del sector bancari. Quina casualitat. No tenim gent que sàpiga de fer càlculs matemàtics ni en la recerca pública. Els tenim que anar buscant al sector privat, sempre. Aquests savis no consideren el que està passant amb l'esperança de vida. Perquè si mirem enrere, què és el que veiem? Que és veritat, ara vivim més anys, però l'esperança de vida, sobretot, s'ha allargat a partir dels anys 50 amb el descobriment dels antibiòtics. Si mirem enrere, podem veure en aquest senzill gràfic que us he posat aquí, que realment quan va augmentar molt l'esperança de vida va ser entre els anys 30 i els anys 50, que es va passar de 50 anys d'esperança de vida a 70 anys. Perquè les malalties infeccioses, amb els antibiòtics, la gent que es moria de tuberculosi i de pulmonies va deixar de morir. Aquest és el canvi substancial. Això va significar un augment, en aquest període, de l'ordre del 40% de l'esperança de vida de les persones. Molt significatiu. I què va passar? Caramba, va resultar que les pensions van augmentar. Durant els anys 50, anys 60, anys 70, les pensions augmentaven. Es va oblidar d'aquest fet. I ara què passa? És veritat, seguim allargant l'esperança de vida. A molts països. Perquè també tinc que explicar que ens hem endut la sorpresa recentment d'observar com la darrera actualització de l'Institut Nacional d'Estadística ens informa que a Espanya, tant homes com a dones, per primera vegada des de la Guerra Civil comencem a viure menys anys. I algú tenen que veure les llistes d'espera, la privatització de la medicina, el copagament dels medicaments en tota aquesta qüestió. Per primera vegada, està baixant poquet, un ordre d'alguns dies, de mitja, quasi bé una setmana. Però per primera vegada s'ha revertit. És a dir, tenim millor ciència, més medicaments dels que teníem l'any passat, més coneixement, però la gent mor abans. Ja no és... Però bé, què és el que ha passat? Que des dels anys 60 als 90, sí, de mitjana es va passar dels 70 anys als 80 anys d'esperança de vida. Això representa un augment del 14%. Molt inferior al 40% d'abans. Es veu que, en fi, aquestes matemàtiques evidents sobre increments, creixements relatius, aquests suposats savis els han oblidat. Però anem més enllà. Quina altra cosa obliden? No obliden el fenomen que va permetre que les pensions milloressin mentre augmentava l'esperança de vida, que és la productivitat. Vivim en un món que cada vegada és més productiu. És a dir, amb les mateixes hores de treball som capaços de produir més mercaderies. Si abans necessitaven 500 hores per produir un cotxe, ara el podem produir en 350. Si abans necessitàvem 20 minuts per fer unes sabates, ara les fàbriques les treuen en 10 minuts. La productivitat augmenta. És algo nou? No. La productivitat a la Unió Europea, fins i tot després de la crisi,
amb alguna excepció, el cas italià, que tindria la seva explicació, ha seguit augmentant, i ha seguit augmentant a nivell mundial, de l'ordre d'un 15%. L'augment de la productivitat és el que permet que, paral·lelament al que augmenta la productivitat, augmentin els salaris i augmentin les pensions. I permetin observar un petit detall. Que augmentin els salaris no vol dir que no augmentin els beneficis. Si la productivitat augmenta un 15%, els salaris poden augmentar en aquest període un 15% i els beneficis augmentaran un 15%. Ara bé, què és el que ha passat des dels anys 90? Que els salaris en termes reals han baixat un 20%. No en termes nominals, en termes reals de poder de compra. I, clar, això vol dir que tot aquest creixement de productivitat va en benefici de l'altra part, del capital. I es veu que no en tenen prou amb això. Es veu que, a més de baixar els salaris, tenen un problema perquè hi ha una part, que és el salari social, com són els sistemes de pensions, que regulat jurídicament no és tan fàcil baixar-lo, perquè estava indexat, pujava amb el cost de la vida. És a dir, el problema no és que no hagin recursos, el problema és que volen treure més beneficis dels que treien abans i es volen beneficiar de la productivitat en exclusiva el capital. Productivitat que qui crea la productivitat? Qui crea les innovacions, els nous medicaments? Qui construeix les carreteres que fan que puguem anar més ràpid? Qui desenvolupa els programes informàtics? La gent. Les persones som els que contribuïm a desenvolupar el món. No els inversors que estan en uns fons d'inversió en paraïsos fiscals, que són, en canvi, els únics que es volen beneficiar del desenvolupament i d'aquest progrés. I, per tant, s'obliden. No existeix. Realment, el que sí és greu és que aquelles institucions que tindrien que defensar la ciutadania i els treballadors, quan surten aquests consells de savis, no hagin obert la boca. En concret, en el 2013 vam tenir que sortir 24 economistes en posició crítica a difondre un manifest explicant aquestes coses. Que les reformes no eren un mandat ineludible, un mandat diví, sinó que eren producte d'una correlació de forces que pretenia redistribuir la riquesa en contra d'una gran majoria i en favor d'una minoria. Que les pensions eren perfectament retribuïbles, senzillament repartint la riquesa que es creava, senzillament amb la mateixa proporció que s'havia fet en el passat. No és que estiguem demanant una millora, no. Estem demanant senzillament mantenir les conquestes socials adquirides en el passat. Però és més, aquests economistes s'oblidaven d'una altra cosa. Confonien població amb població activa. I vaig explicar-vos això. És a dir, fa 50 anys el sistema productiu es mantenia amb una població de la qual la meitat de la població no participava en la producció, les dones. La major part de les dones no produïen o no entraven en la producció, produïen treball domèstic, produïen cura de les persones, però no produïen econòmicament. No tenien salaris i no contribuïen al fons de la seguretat social. Ara la població és la mateixa, però el panorama ha canviat radicalment. Tota una sèrie d'avançaments, la millora dels electrodomèstics, la comoditat, ha baixat el temps de treball necessari a la casa, però, en canvi, les dones s'han incorporat en el mercat de treball. És a dir, que tot i que tinguéssim la mateixa població, ara tenim el doble de treballadors. Per tant, podríem tenir el doble sistema de pensions dintre de la unitat familiar, perquè ara estan cotitzant a l'home i la dona, no només a l'home. Aquest detall resulta que tampoc el veuen aquests experts. També aquesta és una altra explicació de per què, quan en els anys 90 van vaticinar que el sistema de pensions s'aniria en orris, va resultar que vam entrar en un període en què la Seguretat Social va tenir un excedent com mai havia tingut en el passat. Vaja, jo, si estigués en una empresa i algú s'equivoqués
de manera tan brutal, no li tornaria a donar el mèrit de ser un expert, però aquí hi ha una sèrie de persones que en els anys 90 deien això i que en el 2004, 2012, 2013 tornaran a intervindre per dir que el sistema de pensions ara sí que no s'aguanta i ara sí que l'hem de retallar. I és més, tampoc tenen en compte l'aportació dels treballadors emigrants. Tot això fa que potencialment el sistema de pensions sigui sostenible. Estan alarmant a la gent per anestesiar-nos, perquè pensem que aquest sacrifici no té alternativa, no hi ha alternativa, i hem d'acceptar que les pensions no existeixin. Primera qüestió que m'agradaria que vostès sortissin d'aquí plenament convençuts de que això és una falsedat i a donar batalla en el vostre entorn familiar, de treball, de que és perfectament possible mantindre i fins i tot millorar el sistema de pensions que tenim en aquest moment. Ara bé, si ells tinguessin raó, si efectivament el sistema de pensions no fos sostenible, hauríem d'impulsar una sèrie de mesures. Escolti, no n'hi ha prou, augmentem les cotitzacions empresarials, que és el que aguanta el sistema de pensions. No n'hi ha prou, doncs fem que tota la gent que no cotitza, la gent que està en un treball precari, la gent que és autònoma, falsos autònoms, la gent que està en el treball... Tota aquesta gent contribueixi al fons de la Seguretat Social, cotitzi i faci dues coses. Un, aportar fons per mantenir els nostres pensionistes d'avui i dos, generar drets per ells en el futur. Perquè quan als joves se'ls diu mira que bé, no tindreu que cotitzar. Sí, el que no se'ls diu és que els anys van passant i que ells van perdent drets a tenir el dia de demà una pensió. Això seria un lògic. Però en canvi què han fet? Sorprenentment, amb aquell diagnòstic, el que fan és baixar les cotitzacions i excloure milions de persones de cotitzar. Posen les tarifes planes perquè les empreses puguin contractar joves sense que cotitzin. És absolutament incoherent entre el diagnòstic que fan i el contingut de les seves reformes. No hi ha coherència amb això. Vol dir que estan buscant una altra cosa. No estan buscant fer sostenible el sistema. El que estan buscant és rebentar-lo. I és més, precaritzen el treball a través de les reformes laborals perquè hi hagi més gent que té que treballar sense poder cotitzar o que té de treballar de manera parcial sense poder generar drets permanents. En realitat el que hem provocat és que ara tinguem més treballadors que abans de la crisi, però en canvi la Seguretat Social tingui molts menys ingressos. Perquè el que hem fet és una part del treball que generava cotitzacions i que generava drets, ara l'hem convertit en treball precari, treball de falsos autònoms, treball que no genera drets per a aquells que el presten. I ens diuen, hi ha una alternativa. La solució és que us feu una pensió privada. És certa aquesta solució que proposen? Mireu, podem escarmentar en cap aliè i veure què els hi ha passat als pensionistes dels Estats Units. Avui, a dia d'avui, no només s'han perdut gran part dels fons d'inversió a la bombolla del 2008, sinó que a dia d'avui el forat o l'absència de diners que la gent ha posat en el sistema privat de pensions nord-americà, el forat reconegut és de 3,85 bilions de dòlars, bueno, milions de dòlars, perquè això està tret d'un... el que s'ha acabat analitzant que falta i legalment es reconeix que s'ha perdut 1,38. Què vol dir això? El reconeixement legal, aquest 1,38 que s'ha perdut, permet que els fons d'inversió descomptin el que la gent li han de pagar
aquesta quantitat. Li diuen, vostè va posar això en un fons que ha fet fallida i ara, si li havíem de pagar 100, li paguem 70. Però en realitat, el que es diu aquest estudi és que el forat és molt més gros i que no s'atreveixen a fer-ho públic per les conflictes socials que això generarà en un sistema que no hi ha sistema públic de pensions, tot és privat. Això ha passat només als Estats Units? No. Ha passat a Xile, ha passat a Uruguai, ha passat arreu on hi ha fons de pensions privats. I és més, passa també aquí a Espanya. Mireu, dels 257 fons que tenen més de 15 anys, perquè després hi ha fons que surten com bolets, arrapen els quartos i desapareixen, d'aquests que podem dir són més sòlids, fixeu-vos, de 257, només 3 fons de pensions han aconseguit una rentabilitat que superés el de la deuta pública, que és la mínima rentabilitat que qualsevol persona podria obtenir. És a dir, què ens estan dient? Doneu els vostres diners a uns gestors que el que fan és perdre'ls. És casual, això? No. Què fan els bancs? Els bancs, de la gent que pot pagar-se un fons de pensions, agafen aquests diners i els utilitzen per comprar les inversions més dubtoses i les inversions que tenen més pèrdues. Perquè una vegada estan en mans dels bancs, els treballadors ja no controlen què fan amb aquests diners. I si hi ha unes accions que van cap a dalt i unes altres que van cap a baix, quines creieu que vendran en els fons de pensions? Les bones o les dolentes? No fa falta que ens ho preguntem massa, ja ho veiem. Tota la inversió porqueria ha anat als fons de pensió. Fixeu-vos això, que només 3 aconsegueixen superar aquest guany mínim. Avui, ara ho comentàvem amb el Marc, no? El senyor Rajoy es despenja dient que no ens preocupem, que això ara sí que ho arreglaran. I ara el que faran és que posaran límit a les comissions bancàries, perquè aquesta és una altra. Amb el que poseu a les pensions privades, els bancs agafen i, a més d'invertir-ho malament, us cobren una comissió només per guardar els diners. I què resulta? Mireu, jo estic a la universitat, ens van fumar uns fons obligatoris, no podem tal, per nassos tenim que deixar els diners en allà. I què passa? Pues que portem uns anys que cada any hi ha menys en el fons, dius, com és possible? Cada any m'agafen una part i ho posen en allà i cada any hi ha menys. Sí, no, és que sí, posem 30 euros a l'any, però les comissions són 35. Clar, mireu, abans dels fons de pensions, guardeu els diners a sota el matalàs. Són les guineus guardant les gallines. De què va el sector bancari? En aquest país hi ha altres, però en aquest país no ens en recordem de les preferents? No ens en recordem de les fallides, repetides fallides, que sempre s'acaben carregant sobre els pressupostos públics? Però és que, a més, les pensions privades tenen un altre problema. Només el 10% dels treballadors té capacitat d'estalvi per pagar-se un fons de pensió privat. I, per tant, què és el que busquen? El que busquen és que a l'estalvi més important que fareu probablement totes les persones que esteu en aquesta sala al llarg de la vostra vida, que és la cotització al fons de pensions públic, més que el que heu estalviat comprant un pis o a l'estalvi més important els diners, és el que heu dipositat més a més en el fons de pensions. Doncs el que volen és arreplegar-ho com van fer a Xile de Pinochet. Agafar aquests diners de la caixa pública i ficar-se a la caixa privada, que ja el rebentaran i ja se'l poliran ells quan els hi sembli convenient. Aquesta és, diguem, una de les perspectives, una de les coses que estan buscant amb aquesta suposada alternativa de les pensions privades. Les pensions privades el que porten és el que veiem avui als Estats Units. Gent gran que amb 80 anys té de seguir treballant perquè s'ha quedat sense res. Tot el que havia estalviat i tot el que havia invertit, no perquè siguin uns irresponsables, que després és el que els mitjans de comunicació, com bevia molt, com te portava una vida dissipada, ara és vell i miri allò, la cigarra i la formiga, no. Gent que ha treballat i que ha estalviat tota la seva vida s'ha trobat que quan ha obert la caixa no quedava res. I el que volen és traspassar aquest model arreu del món. Faltarà
que les persones d'Europa o les persones de l'estat espanyol no s'hi deixem o no aquesta qüestió. Bé, això és dada sobre aquesta rentabilitat. Aquesta volatilització dels fons públics és algo que veiem que està arreu dels fons d'inversió mundial, no és una cosa particular de l'estat espanyol. A l'estat espanyol, en fi, ens som més familiars, ja coneixem la cara d'alguns banquers, no? Però és que a nivell mundial els altres són iguals, són de la mateixa espècie, i per tant estan, diguem, destrossant aquestes reserves públiques. Però és que a més té un altre element, el qual no em vull estendre, que és un element recessiu per l'economia. Perquè què ha passat quan en tots aquests països on s'han privatitzat les pensions, aquesta borrada de diners? No us podeu imaginar la quantitat de diners que signifiquen això amb estalvi. Ha passat del sector públic al sector privat. El sector públic què fa amb aquests diners? Inverteix de diferents maneres, construint carreteres, hospitals, educació, proveint serveis. El sector privat, els bancs, si els hi passen aquests diners, si els hi deixen recollir amb ells, què fan? Doncs mireu, hi ha una paradoxa. Són tants diners que no saben què fer amb ells. No saben què fer amb ells. Perquè aquesta és una altra de les paradoxes de l'economia. Un pensa, home, si tingués diners faria això, faria allò. Però els capitalistes tenen un problema. Si tenen molts diners han de trobar algun lloc on invertir-los, de manera rendible. I si tens molts diners, això no és tan fàcil. Perquè les possibilitats d'inversió i d'una inversió que doni rendiment no són tan grans, no són tan... I què és el que produeix això? Mireu, el que produeix el que hi ha en aquest gràfic, què és? Aquest és el creixement real de l'economia. I aquest és el creixement dels fons d'inversió, de l'economia especulativa. Què és el que porta? El que porta és que com hi ha tants diners i hi ha relativament poques oportunitats d'inversió rendible per als capitalistes. Inversions necessàries en hospitals, carreteres, en tenim moltes. Però les rendibles, les que donen diners, no són tantes. Què fan? Comencen a cebar la bomba de l'especulació. Comencen a fer diners creant una bombolla en el sector de les .com, creant una bombolla en el sector de la vivenda, creant una bombolla amb els bitcoins, amb tot allò que repleguen que poden especular. Per suposat, això no crea ni riquesa real, crea diners, perquè aquells que entren i surten amb aquesta especulació, si saben jugar, poden guanyar molts diners. Però els diners que van a comprar i recomprar cases fetes, els diners que van a canviar repetidament de les accions d'un a l'altre especulant, intentant pujar de valor, no van a crear llocs de treball. No van a produir, no generen més fàbriques que donguin feina a la gent, que produeixi mercaderies útils per la gent, sinó que van a l'esfera especulativa, i aquesta esfera especulativa, tard o aviat, es desinfla. Es desinfla perquè darrere d'això, l'última l'hem viscut a casa nostra, la bombolla immobiliària. És veritat que jo puc tenir una casa que avui valgui 100.000 euros, demà 125, 150, 200, i puc pensar que sóc més ric. Bé, sóc més ric si quan val molt agafo la venga i retiro els diners. Ara, si és la meva casa, jo no tinc més metres quadrats. No és que cada any tingui una habitació més i que la casa... No, tinc la mateixa casa. I el que en trobaré és que sí, el mercat valoritza això molt, però de cop, se'n va cap a baix, i al final què tinc? La mateixa casa. Això parlant d'una cosa que té un valor al final real. Pot ser la mateixa casa, un quilo d'or, una hectàrea de terreny, una quantitat d'aigua. Almenys si se'n va, el preu de l'or o el preu d'aquest tal, doncs mireu, tornarem on estàvem al principi. Però hi ha inclús formes d'especulació que estem veient aquests dies en els diaris, els bitcoins, que són purament aire. Per suposat, es poden guanyar diners, entrant i sortint, però cada euro que algú ha guanyat amb això és perquè algú altre ho ha perdut o el perdrà. Perquè aquell que ha arribat a pagar una borrada per allò, un bon dia es despertarà i veurà que allò és aire, són bits.
no es menja, no genera riquesa. A l'injectar tant capital provenent dels fons d'inversió de pensions, en lloc d'ajudar a activar l'economia, l'ha desactivat. Perquè imagineu-vos que demà vosaltres fóssiu capitalistes i tinguéssiu la possibilitat d'invertir 10 milions d'euros en bitcoins i guanyar el 20% o tal, o invertir això en posar una altra fàbrica aquí a Vic que dongui feina a la gent, però clar, això requereix comprar màquines, etc. i guanyar millor un 5, un 10%. Què faríeu amb els diners? Doncs aquest és el dilema en què es troben aquesta gent que es beneficien d'aquests fons financers. I el que porta és que això genera recessió. I això, aquesta recessió, porta que hi hagi menys gent treballant, menys gent consumint, menys gent que cotitza als sistemes de pensions públics i més dificultats per pagar les pensions. Produeix una recessió econòmica. Ara bé, he explicat un dels motius, afavorir el sistema de pensions, però tenen altres motius, i de fet més importants. Destruir el sistema de pensions és reduir els costos laborals en els països. I aquest és un tema molt important. A vegades pensem que això de les pensions és només una cosa en la qual està interessat, diguem, el sector financer del capitalisme. Error. Aquests estan interessats, tenen els fons privats de pensions, etc. Però el problema és que hi ha altres sectors que també estan interessats per la qüestió salarial. I intento explicar. Mireu, mentre la productivitat ha augmentat, el que veiem és que els salaris en termes reals a la major part de països han anat baixant en els últims anys, especialment després del 2008. És a dir, la productivitat augmenta, també a Espanya, però els salaris reals baixen. És a dir, els beneficis excel·lents. Aquests sí que per ells no hi ha crisi. La recessió és només per aquells que hem de pagar amb pitjors salaris. Ara bé, i això va acompanyat d'una situació en què les empreses pràcticament han deixat de contribuir fiscalment a l'Estat. Els estats, degut al procés de desregulació comercial, pràcticament han deixat de cobrar impostos a les empreses. Aquests impostos se'n van, o aquests diners, aquests beneficis se'n van a paraïsos fiscals. Veiem com les empreses de l'IBEX, les empreses més importants d'aquest país, no paguen impostos i en canvi reben subvencions. Per què? Podríem explicar molts mecanismes. Evidentment hi ha la forma cutre d'endur-te la maleteta a Andorra. No és el que fan les empreses. Les empreses amb la deslocalització el que fan és comprar i vendre les mercaderies que fan i els components que fan, de manera que dirigeixen els beneficis vers aquells territoris on no es paga impostos. Si una fàbrica produeix cotxes, la Volkswagen, i aquests cotxes tenen peces de 50 països, ells assignen una distribució de preus interna que desvia els beneficis vers aquells països on no es paguen impostos. Mireu, per no sortir d'aquest exemple, any rere any ens ve la Volkswagen i ens diu ui, no tinc beneficis, tinc pèrdues i, en fi, hem de baixar una mica més els salaris, hem de flexibilitzar una mica més la plantilla, ens heu de donar subvencions. Com es produeix això? La següent pregunta, i per què fan cotxes si perden diners? No. El que fan és, anem a suposar que hi ha un país en què es fabriquen les bateries. Aquestes bateries tenen un cost de 50 euros, però l'empresa les pot pagar a 3.000. I per tant, tenim un cotxe que es produeix aquí, paguem els salaris, paguem l'electricitat, paguem tal, i paguem 3.000 euros per la bateria. I resulta que perdem, cada cotxe que fem, perdem 50 euros. Hem de baixar una mica més els salaris perquè perdem. Bé, perd la factoria d'aquí. La factoria que fa les bateries guanya un 1.000% de beneficis.
No tenen que anar amb la maleteta d'un lloc a l'altre. En el procés de producció global desvien els beneficis allà on no paguen impostos. Algunes altres ho fan directament, ho heu vist, ho de Google. Declaren que tot el negoci ho fan a Irlanda, un paraís fiscal. I, per tant, tota la utilització que feu d'allò no paga impostos. Bé, això ha portat a que tinguem aquest següent gràfic. Aquest és el gràfic dels ingressos de l'estat espanyol. Agafo aquest, però si veiéssim els diferents països de la Unió Europea, no canvien. Mireu, va arribar un moment que les empreses, la contribució dels impostos empresarials, eren la meitat dels ingressos. Ara, què és el que tenim? Mireu, això és el que paga l'impost de societats, aquest trosset. Això són els pressupostos de l'Estat, Quina és la partida grossa? A l'IRPF, el que paguem tots els que estem en aquesta sala. A l'impost que paguem els treballadors. Però hi ha un altre impost que paguem també els treballadors, no en el nostre salari, sinó quan anem a comprar, a l'IVA. I clar, a l'IVA, proporcionalment, el paguen molt més la gent amb baixes rentes que la gent amb altes rentes. La família Botín no menja el doble de pa al dia o el doble de llet. I en canvi ells no és que tinguin el doble de renta, tenen una renta molts milers superior a la que i paguen el mateix IVA que nosaltres. L'IVA és un impost injust, és un impost sobre el consum que s'ha convertit en un impost principal. Hi ha una sèrie d'impostos especials, alcohols, tabacs, altres taxes, però fixeu-vos, societats s'ha quedat amb això. I si miréssim les tripes de quines societats, el que trobaríem aquí és el lampista, l'autònom, la cooperativa, la petita empresa, el bar, aquests són els que paguen societats. Les grans no paguen. Ara bé, això són els pressupostos de l'Estat, del qual hi ha una altra part, que quasi bé és una tercera part, com podeu veure, que és la seguretat social. La seguretat social, de fet, és un impost que paguen les empreses per poder utilitzar la mà d'obra. Poden no pagar impostos, poden pagar baixos salaris, però fins ara teníem una llei que diu, mira, vostè pot utilitzar el treballador, però li posarem un impost sobre el treball que implica que genera drets, salaris futurs per aquest treballador a través de la seguretat social. Aquestes empreses que porten des dels anys 90 deixant de pagar impostos ja saben que l'únic impost important que els hi queda és aquest. I el que volen és treure'l de sobre. I clar, si ens diguessin, us prendrem les pensions perquè us volem robar, així pel morro, en tota la cara, doncs segurament, en fi, ja faria dies que ens hauríem aixecat tots plegats. Però no, tornem al principi, ens diuen, no, és impossible, viviu tants anys que és impossible pagar les pensions i resigneu-vos a que aquestes desapareixin. Però clar, de pas, nosaltres deixem de pagar això. Les reformes que han fet del sistema de pensions estan encaminades a baixar les cotitzacions empresarials. I en paral·lel, evidentment, a baixar els ingressos dels pensionistes. Aquest és el nucli de fons de l'interès que ells tenen. I, per tant, és una disputa de la majoria social, de la ciutadania, del 99% de la gent, contra aquells que s'estan beneficiant de quedar exempts d'utilitzar la mà d'obra. Bé, com a conseqüència de tota una sèrie de contrarreformes que van des d'ampliar els períodes de cotització, reduir el punt de partida de la pensió a través d'un coeficient de sostenibilitat que consisteix, i que es començarà a aplicar a partir d'aquest any, que consisteix en el següent. Quan vostès vagin a jubilar, aquells que es van a jubilar a partir d'aquest any, els diran, miri, vostè porta 40 anys cotitzant, aquells que han tingut la sort de cotitzar tota la vida i han pogut treballar. I ara vostè tindria un dret a una pensió de 1.000 euros. Molt bé. Però ara li aplicarem un coeficient, una fórmula complicadíssima que, resumint, vol dir el següent. Quina esperança de vida havia quan vostè va començar a treballar, als 14 o als 16 anys? 70 anys, posem, no? Quina esperança de vida hi ha ara quan vostè ha deixat de treballar? 85 anys.
l'esperança de vida ha augmentat amb un 14%. Doncs des de la primera paga li restarem un 14%. Això és el principi de sostenibilitat, per versió de la paraula. Sostenibilitat vol dir una altra cosa, però el principi que ha introduït l'última reforma. Aquest any, com és la primera vegada que ho posen, descomptaran de l'ordre de 1,2%. Si tenies 100 euros, doncs en cobraràs, a partir d'ara, doncs això, 98 en 8. Però cada any el aniran augmentant, especialment si no reaccionem. El disseny que ells tenen és progressivament anar comprimint. Hem calculat que totes aquestes reformes acabaran suposant una reducció dels ingressos que abans hagués rebut un pensionista abans a ara de l'ordre d'un 20%. Les reformes que s'han aplicat fins ara. Observem que països com a Grècia, ara fa poc em trobava amb companys del moviment de pensionistes de Grècia i m'explicaven que han tingut 13 reformes. Cada vegada t'arrenquen un queixal, et prenen alguna cosa. I per tant, no pensem que aquí s'ha acabat. Dependrà de la capacitat de reacció i de parar-los els peus. Però el que hem estimat és que, primer, et jubiles 2 anys més tard. Un podria pensar, té sentit aquesta mesura? Podria tenir sentit aquesta mesura? Quines condicions serien necessàries perquè tingués sentit que la gent treballés 2 anys més? Home, si estiguéssim en un món que per efecte d'una guerra, d'un terratrèmol, ens haguéssim quedat sense res i necessitéssim que molta gent treballés perquè hem de reconstruir el país i no hi ha prou amb la gent que treballa, perquè hem de... podríem entendre un esforç de solidaritat en què tothom es posés a treballar des dels nens fins als avis. Això a vegades passa quan un país, per exemple, surt d'una guerra. Però quin problema té el nostre país? Ens falten treballadors? Mirem les oficines d'ocupació. Pregunteu-li als joves si falten llocs de... si el que fa és sobrar treball i no haver-hi treballadors. En un país en què tenim milions de gent sense treball, quin sentit té allargar 2 anys la jubilació? Us ho explicaré. El sentit no és que esperin que treballem fins als 67 anys. El sentit és que aquesta reforma s'acompanya també d'una altra cosa, que és la reforma laboral. I la reforma laboral permet acomiadar la gent quan comença a produir menys. Us imagineu una persona de la construcció treballant als 67 anys pujant els sacs de ciment? Oi que no? Què li passa a aquesta persona? Que als 50, als 55 l'acomiaden. En aquesta hi ha moltes altres persones. Baixa una mica la productivitat, fora. I per què el 67? Perquè el còmput per rebre la jubilació es comptarà ara ja no del 55 al 65, sinó del 55 al 67. I cada vegada tindràs dret a menys. En realitat el que ens volen és tornar al segle XIX, quan els vells acabaven a l'hospici. Quan la gent que ja no podia treballar, la seva família ni la podia mantindre i tenia que treballar pràcticament fins a la mort, i deixar de poder treballar pràcticament volia dir que et mories de gana. Això és el que passava en el segle XIX. Llegiu les novel·les de Dickens, revivim el que els mitjans de comunicació ens volen fer oblidar, com va néixer aquest sistema econòmic a Anglaterra, a França o a Espanya. No cal anar molt lluny. I això s'ha transformat per un esforç, una pressió col·lectiva i ciutadana que ha imposat determinats drets, entre altres el sistema de pensions. I serà possible que els nostres avis hagin imposat aquest dret i nosaltres ens el deixem prendre? Què és més difícil? Crear i conquerir un nou dret o defensar-lo? També aquesta reflexió ens l'haurien de fer nosaltres i també se l'han de fer els joves, que pensen que això de les pensions és algo molt llunyà i que no els pertoca, però que van veient
en aquests moments, a Alemanya, comença a haver-hi un fort moviment de joves de 30 i 35 anys, clar, que ja porten 10 anys amb la broma dels minijobs, i clar, una cosa és treballar 6 mesos, i mira, així agafo i me'n vaig amb Ryanair el fi de setmana, però quan portes 10 anys amb ocupació precària, sapiguent que no generes drets, que el teu futur és incert, que no pots formar una família, que no pots emancipar-te, pues es comença a reflexionar i es comença almenys a plantar una mica més de cara, com sembla que han plantat els sindicats alemanys en les últimes setmanes amb bons resultats, perquè les grans majories tenim força per obtenir coses si no ens deixem abduir mentalment per als discurs dels nostres adversaris. El sistema de pensions espanyol, com a conseqüència de tot això, ha tingut una evolució en què, després de la crisi, fixeu-vos en aquí que la crisi comença en el 2008 i fins i tot la crisi comença aquí, el sistema aconsegueix mantenir els ingressos però augmenta les despeses perquè hi ha més gent que jubila, clar. Arriba un moment que això que tenia que haver seguit creixent així se'n va cap a baix. Però per què se'n va cap a baix? Com a conseqüència de les reformes del sistema de pensions i de la reforma laboral. Si haguéssim mantingut el sistema que teníem, al recuperar-se l'economia, haguessin recuperat els ingressos, les cotitzacions, i no tindríem el problema que tenim. Però què és el que ha passat? El que ha passat és que el fons de reserva de la Seguretat Social ha anat baixant. Va augmentar, fixeu-vos, augmenta fins al 2011, la crisi és aquí. I fins al 2011 teníem un sistema públic de pensions que ingressava més cotitzacions que el que gastàvem els jubilats. Era un sistema sanejat, fins i tot dintre de la crisi. Què és el que destrueix aquest sistema? Fixeu-vos que a partir del 2011 ja no es destrueix més ocupació, més hores de treball. El que passa que es substitueix per ocupació precària, ocupació que no genera cotitzacions, baixos salaris, baixes cotitzacions, i això fa que baixi els ingressos. Aquí, les dades aquí m'acaben el 2016, però ara aquest any, entrant el 2018, ha resultat que a l'hora de pagar la paga addicional de Nadal, que és una de les 14 pagues que reben els pensionistes, ja no quedaven diners. I què hem fet? Home, com la situació política del país estava molt calenta, com per dir-se als pensionistes no cobrareu aquest Nadal, han fet una cosa molt perillosa, que és tirar dels pressupostos de l'Estat i tirar de deute pública. Ens han pagat les pensions a crèdit, en deute pública. Un normal seria pagar-les amb ingressos provenents de la Seguretat Social. Per suposat, si hi ha un moment que hi ha un forat, tampoc hi ha cap llibre sagrat que ens digui que no es pot anar en els pressupostos. Les pensions són un dret i el nostre criteri és que s'ha de pagar primer de tot. Primer que el deute i primer de tot, perquè és un dret social. Però que el millor és que es pagui en base al sistema. Perquè ara quina serà la següent jugada? Quan es discuteixen els pressupostos en aquest país en el mes de maig, es dirà, mireu, per culpa dels pensionistes ara tenim menys diners. Joves, us pujarem les taxes universitàries. Persones que utilitzen la sanitat haureu de pagar més pels medicaments. Treballadors públics, us haurem de baixar el sou. I qui són els culpables? Els vells. Aviam si ens matem entre nosaltres. Aquella màxima, divida't impèria, dels romans, divideix i venceràs. Ho tenen molt clar ells. I per tant ens estan col·locant un conflicte en el futur que no podem acceptar. I hem de fer pedagogia. Primer, explicar-se als joves que quan estem defensant les pensions dels nostres avis estem defensant les seves en el futur. Que aquest és un dret social que hem de defendre entre tots perquè és de tots. Però segona, que hem de posar remeis i mecanismes que distribueixin la càrrega
de forma justa i no la traspassin d'aquells que haurien de pagar i que han vingut pagant fins ara a aquells que ja estan prou empobrits després de la crisi del 2008. Per suposat, a més de reduir-se el fons de pensions, les reserves, el que tenim és que augmenta la pobresa al nostre país. Cada vegada hi ha més gent que està per sota del nivell de pobresa. I cada vegada la diferència entre els més rics, perquè sí, en aquest país hi ha gent que és molt més rica del que eren el 2008. Es venen més cotxes de luxe. La despesa de la franja més rica, de l'1% més ric, ha augmentat enormement en aquest país. Però la major part de la gent s'ha empobrit. I una de les peces d'aquest empobriment és la degradació del sistema de pensions. Augmenta la pobresa, en fi, a molts. I per suposat, un altre dels elements, que tampoc ara m'estendré, és que darrere de tot això hi tenim les institucions de la Unió Europea, el Banc Central Europeu, que és el que va posar en condicions, el que va dient, no, impostos a les empreses no. Mireu el que ha passat a Grècia. A Grècia hi ha un dèficit provocat per la fallida bancària que produeix el flux dels especuladors que procedien d'Alemanya, de França, de Rússia, i havien anat a invertir a Grècia i fan fallida i obliguen a l'estat grec a que rescati aquests bancs. El mateix que ens van fer aquí, però amb una proporció diferent, un país més petitet i una deute més gran. Aquests bancs, aquest Banc Central Europeu que imposa, podria imposar diverses solucions. D'entrada podria dir, escolta, aquesta és una deuta falsa, que la paguin els que han especulat i s'han estavellat. No el pensionista, no el treballador, no el funcionari. Però els diuen no, que pagui l'Estat, però més, que tregui ingressos no de les impostos sobre les empreses. Els hi prohibeix pujar els impostos sobre les empreses i els obliga a pujar els impostos sobre l'IVA. Obliguen a fer reformes, contrarreformes en el sistema de pensions, perquè aquesta deuta la paguin els pensionistes. Els que mai van especular, els que no pretenien, ells són els que ara estan pagant això. I estan transferint fluxes de la ciutadania vers aquesta oligarquia financera de grans bancs, de 20 grans bancs europeus, que són els que n'han sortit molt bé de la crisi del 2008. Van tindre un sotrac, però ara són molt més rics i estan repartint beneficis des del 2011. I aquí continua desahuciant a la gent perquè no pot pagar la hipoteca, continua havent-hi problemes de pobresa, etc. Però ells el 2011 ja havien superat la crisi i ara són molt més rics, tenen molt més capital que el que tenien en el 2008. Front a això, que podria extendre'm, va haver-hi, com us dic, primer una resistència, una declaració d'uns quants economistes i després l'articulació d'un moviment social, la marea pensionista, que va començar a oposar-se i a començar a col·locar demandes, a emparar-se en la Constitució d'una cosa molt senzilla i molt clara. Aviam, si jo tinc un contracte amb l'Estat, l'Estat em diu, quan jo tinc 16 anys i em poso a treballar, escolta, tu tens que cotitzar i a canvi tindràs això. Un contracte que me l'imposen, no em puc escapar. És com a l'Estat, quan jo tinc 65, 70, 80 anys, em pot canviar aquest contracte. Observem, a més, quin és el procediment habitual. Veiem que, per exemple, sense que ningú ho sapigués, una gran empresa va crear una obra faraònica a prop de Sant Carles de la Ràpita, al fons del mar, i va fer que l'Estat es comprometés que si això feia fallida la indemnitzés. Encara no sabem el nom del director general, el ministre, en fi, qui és el responsable de tot això. I se'ns diu,
Els contractes de l'Estat són sagrats. No es poden canviar. Acabem fa 4 dies de firmar el Pacte CETA que dona poder a les grans empreses per obligar a mantenir el nivell impositiu als estats encara que canvien els governs. Ens diuen no, el contracte de l'Estat és inamovible, incanviable, però amb les empreses. Perquè amb la gent podem fer el que ens dona la gana. I podem dir-li a algú que ha estat cotitzant durant 40 anys, saps què, allò tal, ara canviem el joc. Ara canviem les regles de joc. I escolta, jo no puc tornar als 16 anys. I ara vostè em diu que tot allò que em va prometre... Bé, enfront a això s'organitza un moviment, la Marea Pensionista, que planteja una sèrie de reivindicacions, la revalorització automàtica de pensions, que és la que havia. La filosofia és, escolteu, si jo he estat cotitzant tota la vida amb una revalorització automàtica del meu IRPF, de la meva contribució a la Seguretat Social, jo tinc dret a obtenir una pensió que no es devaluï a lo llarg de la meva vellesa. Perquè abans us deia, hem estimat els economistes que de mitjana totes aquestes reformes ens treuen un 20%, però d'una manera enormement malèvola. Per què? Perquè de mitjana, quan una persona jubili, perdrà el 13% en el primer moment, degut a l'allargada, l'any de jubilació, el principi aquest de sostenibilitat que es deia, cobrareu un 13% menys. Home, els funcionaris que ens van baixar una quantitat semblant sabem que amb un 10 o un 13% encara pots sobreviure, et quedes sense vacances, en fi, però pots. Ara bé, com hi ha aquest efecte de la desvalorització, si una persona arriba al final de la seva esperança de vida, als 85 anys, al final de la seva vida cobrarà un 40% menys del que cobrava quan es va jubilar. Amb un 40% no es pot pagar el pis, de menys. No es poden pagar els medicaments. I és argumentable que una persona de 85 anys no té menys necessitats econòmiques que una de 67? Més aviat al contrari. Sabem que una persona, quan més dificultats té, més envelleix, més ajuda necessita. Més medicaments, més recursos. Ells no estan pensant en les persones. Què pensen? Que una persona de 85 anys es defensa menys que una de 67. I, per tant, apliquen el principi neoliberal d'intentar aplicar les reformes de la manera que generin menys resistència. Tens 67 anys, encara et pots moure, me la pots liar tal, t'apreto menys. Ets una persona d'edat que ja no pots sortir de casa, tal, patacrac. I ens ho diu la Christine Lagarde, és que la gent viu massa temps, morius abans. Ella no, Ella no. Però els altres sí, la gent. Aquests són els que ens representen. Els que han col·locat, aquest sistema ha col·locat a la cimera del sistema econòmic del Fons Monetari Internacional o del Banc Central Europeu, el senyor Draghi, en discursos similars, o el senyor Montoro, o la senyora Fátima Báñez, que és la que ens acaba de concedir aquest 0,25% i donem gràcies. Bé, en aquesta situació es genera aquest moviment va néixer a l'àrea metropolitana de Barcelona i s'ha anat estenent arreu de l'Estat, constituint la coordinadora estatal en defensa del sistema públic de pensions. I hem desplegat diverses iniciatives. Primer vam desplegar demandes judicials fins que va sortir una directriu del Suprem dient que els jutges que fessin a favor de no admetre més demandes, que no... Una cosa bastant estranya per aquestes directrius. Algun jutge amic nostre ens deia, escolta, això no és gens comú. Però ja sabem com funciona la justícia en aquest país, com un apèndix del executiu. Després hem intentat fer un treball de pedagogia, d'explicar a la gent amb centenars i centenars de xerrades, com aquesta que fem avui,
quina era la naturalesa del problema i explicar-vos molt clarament que aquí no us salvarà ningú si no sou vosaltres mateixos. No us salvarà ningú si no sou vosaltres mateixos. Si no ens defensem la ciutadania, aquest dret el podem perdre. Perquè és molt golós per l'adversari. Són molts diners. El premi és molt gros per ells. Però a la vegada i a la vegada hem anat convocant mobilitzacions. El proper dia 22, crec que 70 llocs d'Espanya es convoquen mobilitzacions simultànies per denunciar aquesta pujada del 0,25%. Ara bé, a més de mobilitzar hem fet una altra cosa, que és ser propositius. I hem buscat, com a moviment social, plantejar una alternativa. Es vam concentrar davant del Congrés, vam intentar parlar amb totes les forces polítiques i al final Unidos Podemos, va recollir la nostra alternativa i la va plantejar com projecte de llei sobre la reforma de pensions. Aquest projecte de llei el que fa és recollir aquestes reivindicacions que us explicava. Ara no l'explicaré perquè, en fi, la publicació del projecte en el BOE és tot un totxo, no? Però les línies generals. Primer, plantejar que en darrer terme són els pressupostos generals els que han de pagar la pensió. I que, per tant, no hi ha mai cap excusa perquè no es pagui. Si es paga la Casa Real, si es paga l'exèrcit, si es paguen tantes altres coses, aquesta és una necessitat social que es té de cobrir. Ara bé, no és la font preferent. Nosaltres el que volem és que això s'autofinanci a partir de les cotitzacions. La segona qüestió que plantegem, retornar altra vegada a la jubilació als 65 anys. No tenim un país que necessiti que treballem fins als 67 anys. I, per tant, les persones que han arribat als 65 anys o aquelles que per tenir 40 anys de treball arriben abans a tenir dret al 100% de la jubilació, s'han de poder jubilar i deixar lloc als joves perquè tinguin treball, però treball en condicions, treball que tingui garanties i que generi drets. A més, defensem que no es vagi més enllà dels 15 anys a l'hora de computar. Estan ja plantejant computar 25 anys. Què vol dir això? Que, clar, quan més anys tiren enrere, més et baixa la pensió. Recordem que això va començar que es computaven els 5 últims anys. Que, òbviament, escolteu, tots els que porteu molts anys treballant, quan tu tenies 20 anys cobraves menys que quan has tingut 55, no? Quan més enrere et fan anar, més et baixa a la pensió a la qual tens dret. És un mecanisme per robar-se els diners. Ells saben sobradament que hi ha inflació, que hi ha pèrdua de valor de la moneda i que, per tant, tirar enrere aquest període, aquesta comptabilitat és algo que perjudicarà els treballadors. D'altra banda, plantegem que aquelles persones que han arribat als 40 anys de prestació de treball s'han de poder jubilar. Cada vegada són menys, però hi ha persones que van començar a treballar de molt joves, que s'han passat la vida treballant i que tenen dret a poder accedir a una pensió. Vaig molt ràpidament. Recuperació dels subsidis a aquella gent que es queda sense treball i subsidis que generin dret per al sistema de pensions. El que s'està fent és, a través de la reforma laboral, deixar sense drets aquesta gent que veu que no troba feina, que no genera cotització i que al final tindrà dret a una pensió de caritat, que és inacceptable. L'altre element, com podeu suposar, com ja us he explicat, la revalorització automàtica, que és una que es tenia. Si una persona ha treballat dret per tenir una pensió, no hi ha motiu perquè aquesta persona, a mesura que vagi havent inflació, perdi aquest dret. Vostè té dret a tenir 1.000 euros, 1.200, 800 euros, el que siguin. Escolti, això ha de mantenir-se aquest valor a lo llarg del que li quedi de vida. Un altre element que plantegem, la integració de tots els sistemes de pensions. Estem en un estat
en què continuen existint tota una sèrie de règims paral·lels al règim general, en què és molt difícil la negociació quan parlem de la seguretat social, perquè hi ha una enorme quantitat de casuístiques que el que volen és embolicar la troca. Per suposat que hi ha condicions diferents. Els treballadors de la mineria o els treballadors del mar són persones que per la naturalesa del seu treball es poden jubilar prèviament. Però nosaltres el que diem és que mantenint aquestes característiques particulars determinades ocupacions, tots aquests fons vagin al mateix sac i siguin gestionats de manera transparent i pública. I per què? Perquè, mireu, dintre d'aquests grups n'hi ha un que és molt especial, que són els dels parlamentaris. Aquesta gent que ens han estat retallant reforma darrere reforma el sistema públic de pensions, caramba, resulta que tenen un règim a part, en què a ells no els afecta, són llestos. Vosaltres retalleu-los als altres, que, senyor diputat, a vostè això no li afectarà la cartera. Doncs no. Volem un altre règim. Volem un règim en què els que representen la ciutadania sàpiguen, com a mínim, que el que li fan a la gent també els hi passarà amb ells. I volem que això sigui reconegut per llei i estigui dintre de la llei de pensions. Integració de tots els sistemes públics de pensions en un de sol, en drets equivalents per tots els ciutadans. Per suposat, ser diputat és una feina molt digna que mereix generar garanties socials. Però el ser treballador del camp, ser miner o ser domèstica és igual de digne. Ni més ni menys. Les persones som iguals i volem iguals drets i no acceptem la permanència de privilegis com aquests que estem comentant. Podria seguir i desgranar l'explicació de tot això. Ara bé, el que sí vull explicar és que això ho vam presentar-ho a la mesa del Congrés el mes de juliol passat. I hi ha sorpresa. Què ens hem trobat? Ens hem trobat que hi ha una cosa que es diu Tractat d'Estabilitat, que la Comissió Europea ha imposat als estats. I aquest Tractat d'Estabilitat imposa que mentre s'hagi deute, els parlaments no poden discutir de cap llei que tingui efectes pressupostaris. I resulta que diuen, no, posis a la cua, tenim 34 peticions de llei aturades a la mesa perquè com tenen conseqüències pressupostàries la Comissió Europea ens diu que no les podem discutir. I fixeu-vos, comptem qui hi ha en el Parlament. No sabem quants amics tindrem que defensaran aquesta llei de pensions, però vaja, l'espectacle no és que animi molt per tenir una majoria suficient per imposar la llei. Però fixeu-vos, tenen por de que es debati en públic. Per això no volen que es discuteixi. No tenen por de perdre la votació. Tenen por que es debateixi en públic i es posi clar quins interessos hi ha darrere de cada cosa. I que es posin clar que canviant una llei podem canviar els nostres drets. Perquè ens volen resignats. Volen que pensem que fem el que fem, això no es pot tocar. Hi ha un marc institucional a Europa que diu això està prohibit. Els parlaments podeu parlar de l'hora dels rellotges, però de les pensions no. Aquesta és una cosa que no teniu edat. No teniu majoria d'edat per poder discutir d'aquesta qüestió. Bé, com podem forçar que això entri a discutir-se? Amb la mobilització social. I la mobilització social comença quan sortiu d'aquí a explicar als vostres veïns, als vostres fills, als vostres amics les coses que us estem explicant aquí. Que ens volen robar la cartera, que ens estan comiendo el coco per pensar que som uns utòpics perquè reivindiquem una cosa que durant tot el segle XX ningú ha qüestionat, el sistema de pensions. Estem en un món, també per posar
en termes relatius, ens diuen que la crisi... Mireu, des del 2008 la producció mundial ha augmentat un 40%. On es produïen 10 barres de pa, se'n produeixen 14. Ja veurem fins quan aquest creixement es pot produir i segur que és poc sostenible. Però el que està clar és que recursos n'hi ha. No és un problema que manquin recursos. No és un problema que no puguem mantindre en dignitat els nostres avis. Diners, recursos, n'hi ha. Gent per poder atendre els nostres avis, formada i capaç, la tenim, però aturada. Possibilitats perquè la gent gran es pugui integrar en dignitat a la societat i que els nostres joves el dia de demà puguin tenir pensions, hi són. Però hi ha una minoria que en aquests moments s'està imposant algú contrari als interessos de la gran majoria. I això depèn de tots nosaltres que ho puguem revertir o que ens resignem a perdre-ho. Al final, la bona notícia és que està en les nostres mans, encara que no ho creiem, encara que pensem que som molt poqueta cosa. En aquest país hi ha 9 milions de pensionistes, que per cert no sempre saben votar encertadament. Però quina alternativa tenim si no la pedagogia? Evidentment, aquesta gent que està donant suport a aquells que li estan robant la cartera ho fa perquè no té informació. I la primera forma de mobilització social és explicar les coses amb pedagogia, amb els pamflets que fa la Marea, amb conferències, amb una proposta de llei que és pedagògica, que expliqui, escolti, que això es pot canviar. Si tinguéssim majoria, això s'aprova i s'ha acabat. I el mes que ve els pensionistes tornen a tenir revaloritzades les pensions i els joves tornen a cotitzar i a generar drets. És algo tan senzill com això. I això podem fer-ho els ciutadans, si actuem, si no ens deixem enredar. I per tant, la bona notícia, i ja acabo amb això perquè és que està en les nostres mans alterar aquest procés. I hi ha alguns exemples. Mireu, ara fa poc més d'un mes ens posàvem en contacte amb els pensionistes d'Argentina. Un president s'havia presentat a les eleccions sense cap menció en el programa electoral el tema de les pensions i havia intentat una retallada del 30%. Van prendre els carrers. Van ser 10 dies molt durs en què nosaltres els vam donar el màxim suport possible que podien donar. Pues allò, enviar una carta, saludar, etc. Però van guanyar. I Macri se l'ha hagut d'empassar. I els pensionistes argentins han conservat els seus drets. Es pot guanyar en aquest sistema si ens empoderem i si fem i si tenim clar quins són els nostres drets i que som persones dignes que no tenim que resignar-nos. Moltes gràcies. Ara obrirem un torn de preguntes. Aneu aixecant la mà i anirem passant el micròfon. Espera un moment. Aneu aixecant, Ramon. Vale. Aquí. Sí. A veure, jo, conforme anava avançant la conferència, ja anava veient venir que acabaríem amb la mobilització i tot això. El que passa que en aquest país actualment mobilitzar-se és una mica arriscat, perquè et diran que ets un tumultuós i et foten a la presó. Això d'entrada. Després jo voldria saber quin paper juguen els mitjans aquí, perquè a les tertúlies, entrevistes i això, sempre veiem les mateixes cares
i no veiem mai persones com vosaltres, enteses, tècnics, encara que siguin de diferent ideologia, però la tècnica és la que és, i dos fan quatre. Per què sempre ens hem d'empassar aquests tertulians que parlen de tot, no entenen de res, però es compren cap a casa, i en canvi no conviden mai gent com vosaltres? No, jo soc professora de formació i orientació laboral i dono classes a cicles formatius. I tenim uns joves que tant se'ls hi en dona tot. Tu els hi expliques, jo què sé, els contractes. Clar, nanos de 16 a 18 anys, un contracte de pràctiques, un contracte de formació... És que no es queixen de res, ni escolten, ni els sacsejo. Jo no sé com entrar i els hi dic és que heu de sortir al carrer i quan sortiu vosaltres, nosaltres ens ajuntarem, però és que tenim un jovent també molt apàtic, però també m'agradaria donar-los alguna d'esperança, perquè tot és negatiu. Clar, jo estic explicant totes les lleis, les reformes laborals i els sacsejo, però a vegades dic, em fa tant de mal, però és la manera d'arribar, algú m'escolta, no? Però també m'agradaria algun missatge positiu per dir-los. No sé si m'he explicat. Hola, jo volia saber a quin preu està el salari base ja actualment i quin és el mínim d'anys que haurien de tenir cotitzats per poder cobrar una mica de jubilació. Hola, bona nit. Jo només voldria que ens fes una valoració, si pot, o si ho creu convenient, el paper que han jugat els sindicats majoritaris durant tot aquest temps en aquest país. Comissions, UGT i algun altre així més gremialista. Respecte al paper dels mitjans, mireu, els mitjans són una part essencial d'aquest sistema i són un negoci. Per una banda, estan enormement concentrats, molt poques editorials, molt poques empreses de televisió. Aquestes empreses moltes vegades tenen interessos compartits, és a dir, són empreses participades pels bancs i per tant tenen els seus interessos molt clars. Els pensionistes en el nostre moviment només ens veuen a diem si en fem alguna, no? Si cremem algun container, no és el nostre estil, o si busquen en tot cas la notícia o alguna cosa molt escabrosa, allò que Endesa li talla la llum i no té la bombona d'oxigen, sí, però no van al fons del problema. Per què? Perquè formen part d'aquest sistema. Primer perquè són propietat dels bancs, però segon per un altre motiu. I és que aquestes empreses, financeres i no financeres, perquè el tema que us deia de pagament d'impostos preocupa totes les grans empreses de l'IBEX, són els que els hi posen els anuncis. I per tant, per una via o per l'altra, es bloqueja la informació. Estem farts de fer entrevistes en joves periodistes d'aquestes grans empreses que una vegada han fet l'entrevista l'empresa els hi bloqueja. I on ens comuniquem? Perquè ens fem farts d'escriure articles per la premsa local, per emissores de ràdio municipals, per tot allò que està fora d'aquest circuit. Però què és l'espai comunicatiu que ens queda? Siguem conscients, o sigui, avui en dia, mireu, en el passat, fa molts anys, aquest sistema es sostenia a través d'un mitjà de comunicació, que era l'Església, que a través de... Quants capellans devia haver a Catalunya? 15.000, 20.000, que cada diumenge explicaven allò que que sempre han hagut pobres i rics, ens hem de conformar, més o menys servien per apagar la gent, fins que alguns d'aquests capellans també van començar a pensar que igual això no era una bona idea i s'han desfet de tot això. Aquest sistema ha deixat d'operar i ser rellevant.
Però tenim un sistema que és molt pitjor. Mireu, quantes hores de comunicació tenia l'Església de la gent amb el públic a la setmana? Una, no? El sermó, i igual era mitja hora. Quantes hores la gent veu la televisió cada dia? Els nostres joves. Guatemala, contínuament. Aquella notícia implícita d'aquell pensionista que cobra més que el jove, que fixa't que bé, que si se'n va anar amb l'inserso, que... És a dir, pum, pum, pum. Ells mantenen el sistema per això. Si nosaltres tinguéssim els xarxes de comunicació, això no durava ni una setmana. Però ja saben a qui conviden, clar que ho saben. No és un problema tècnic, és un problema deliberat. El passotisme dels joves és un problema complex. Nosaltres, com a Marea, estem intentant fer xerrades a instituts, a facultats, perquè no ens limitem a explicar-ho a la gent gran. I a vegades vas i et trobes en 150 estudiants i a vegades te'n trobes en 4. És veritat, aquesta situació. Hem de pensar, però, que aquí hi ha diverses qüestions i hauríem de reflexionar fins quin punt la gent que hem format aquests joves, especialment dintre la unitat familiar, en tenim responsabilitat. Perquè, volent-los protegir tants, els hi hem amagat com es defensa una persona. Hi ha molts joves d'aquests que diuen no, en fi, això dels avis que els hi treguin i tal, però en canvi resulta que les sabates que porta li ha comprat a l'avi. Que s'han anat a vacances perquè a l'avi li tal, o perquè la matrícula universitària a l'avi ha contribuït. Ara bé, això dels avis... En part, aquesta batalla comunicativa comença dintre la unitat familiar i en l'àmbit generacional. Potser és hora d'explicar-s'hi als joves que els beneficis socials que hem obtingut no ens han caigut del cel, que els hem hagut de disputar, d'educar-los, però no educar-los allò, examen de llibre, tal, educar-los en el sentit global, d'ensenyar-los a ser persones i que els drets es conquereixen i es guanyen implicant-se. I a aquest nivell, també fer-los veure la duresa de la vida. Jo estic fart de veure situacions de persones grans que van començar llaurant-se la vida, treballant de pastors, treballant en condicions duríssimes, que s'han fet a pols un lloc a la vida, una qualificació professional, han pogut comprar un pis, i que en canvi han estat absolutament incapaços de transmetre aquest esperit a les següents generacions. I ens trobem en una generació... Hi ha molts mecanismes, perquè, per suposat, ningú vol fer patir el fill o el net allò que ha patit, però també hauríem de trobar una mesura proporcionada d'això. I explicar que, en fi, que es responsabilitzin. Perquè quan nosaltres no hi siguem, no hi haurà ningú per protegir-los. I els pulveritzaran en aquests nois. Aquesta generació que l'únic que li preocupa és si no la transmetem el coneixement i l'experiència històrica, l'experiència familiar és molt important. I jo en trobo molts debats, que resulta que dintre de moltes famílies la televisió ha menjat aquest espai, que són ignorants de com vivien els seus avis o els seus pares o l'esforç que han tingut que fer. No hi ha temps per explicar aquestes coses. I es pensen que, en fi, que vivim entre cotofluixos i seguiran tota la vida vivint entre cotofluixos. I aquests joves que es troben en aquesta situació de no aprenentatge són extremadament vulnerables, perquè amb tota la supèrbia de creure sobradament preparats, de creure's els millors i tal, quan una cosa surt malament i els hi falta la protecció de l'entorn, s'ensorren, es deprimeixen, queden bloquejats. Per tant, en bé d'ells és important fer una transmissió de memòria històrica, però de memòria històrica familiar, de coneixement, i evidentment, aquells que estem en l'educació,
fer un esforç en aquest sentit, però no s'acaba amb els mestres i professors, això. Les famílies tenim una grandíssima responsabilitat en aquesta qüestió. En quant a salari, el mínim de percepció, tenim en aquests moments viudes que estan cobrant veritables misèries, poc per sobre dels 400 euros. En aquest moment, els moviments socials hem fet una conquesta molt important a Catalunya, amb molt esforç. La Marea Pensionista està dintre de Marea de Marees, ha participat en la ILP per una renta garantida de ciutadania que es va aprovar ara a finals d'estiu. Aquesta renta garantida de ciutadania garanteix a Catalunya que no pot haver-hi una persona que tingui una renda inferior al límit de pobresa, que són 640 euros. Bé, és una conquesta important, la vam guanyar barallant-nos amb vagues de fam, en fi, per l'últim Nadal dormint a la plaça de Sant Jaume, en fi, una baralla dura, però la vam guanyar. Hem guanyat l'aprovació de la llei. Però ara tenim males notícies. Ens arriben, aquesta setmana tenia la reunió de la comissió promotora i ens deien que hi ha hagut una part, la gent que tenia el PIRMI, que li han aprovat i que li han donat, però aquells que han fet la sol·licitud en el mes de setembre i octubre, que és important, perquè aquesta sol·licitud genera drets a partir del moment que l'has dipositat, però què fan? No gestionen. Ara sabíem que en un període curt tenia que contestar perquè si no havia el silenci administratiu. Bé, comencem a tenir informacions de que s'estan rebutjant el 80 i el 90% de les sol·licituds. Bé, doncs també amb això caldrà disputar. És a dir, tenim un sostre mínim a Catalunya que jo crec que hem de defendre de totes. No podem permetre que les nostres viudes, gent necessitat, estigui en aquestes pensions de misèria, que també juga amb una altra cosa, que també ens trobem nosaltres com a moviment, la vergonya de la gent. La persona que no saps, que no pot pagar la calefacció, que no pot pagar el medicament, que té d'anar a veure allà en el supermercat a la nit a veure si hi ha algunes sobres, però que li fa vergonya reconèixer la seva situació de pobresa, perquè es culpabilitza ella mateixa. És un altre recurs del neoliberalisme, culpabilitzar els pobres de la seva pobresa. Persones que potser han treballat tota la seva vida i que, per tant, poden sentir-se ben orgulloses del dret que han conquerit, però que, en canvi, els hi costa també acompanyar aquestes persones a demanar la renta garantida, a exercir és una altra manera de defensar-nos i estar en millors condicions i amb més protecció. Hi ha el tema dels sindicats. Aquest és un tema recurrent, complex, polèmic. Nosaltres en el nostre moviment no volem enemics i no volem obrir conflictes a ningú i som un moviment positiu, propositiu. Qui vulgui defensar la jubilació als 65 anys, la revalorització és benvingut i esperem, hi ha molta gent de molt plural en diverses concepcions socials, culturals, sindicals i polítiques que participa a la Marea. Ara bé, sí que és veritat que part d'aquest problema s'ha produït per una deixació de responsabilitats dels sindicats, perquè és sorprenent que tinguem que ser des del món acadèmic o des del carrer els que cridem a l'atenció sobre aquesta qüestió. El sistema, igual que compra els mitjans de comunicació, intenta posar-hi vaselina i neutralitzar tot allò que es pot bellugar. Tenim uns sindicats extremadament dèbils. També, en primer lloc, per la gent que no sindica i que no hi participa. Segon, perquè cada vegada menys gent es pot sindicar. Perquè quan una persona està en precari, sap que si es sindica, si es mobilitza, tal, la fumaran al carrer. No la fumaran al carrer, no la tornaran a contractar. I, per tant, hi ha una part molt important dels nostres joves que no tenen aquesta... Jurídicament sí, però fàcticament no poden, perquè saben que la que es mobilitzin, si tu fas unes hores d'enfermeria o fas unes hores de repartidor, tal, no t'acomiadaran, no haurà expedient, no haurà judici, no et tornaran a contractar i quedaràs. Per tant, tot això debilita i porta a que s'hagi produït una deixació de responsabilitats. Això es tenia que haver contestat molt abans, quan van començar a haver-hi les reformes. Per tant, és el que us deia,
no espereu que ningú us protegeixi si no sou vosaltres mateixos. Ha hagut una... I per tant, quan allò no funciona, hem hagut de crear un moviment social. Ara bé, també, no entrem a pensar que els nostres enemics són aquests. Els nostres enemics són els que corrompeixen, els que es beneficien d'aquestes retallades i els que intenten a més que ens baradem entre nosaltres. I per tant, la meva percepció és que gastem poques energies a barallar-nos entre nosaltres i busquem el positiu i el que ens uneix. Què és el que ens uneix? Recuperar la revalorització? Doncs tothom hi és benvingut. De tornar altra vegada a les 65, tothom hi és benvingut. Però sapiguem que fora dels moviments socials ara no tenim cap garantia de que això sigui així. I el que és clar és que hi ha una coordinadora estatal que agrupa aquest moviment i que aquesta sí té molt clar, un programa molt clar i transparent. Són 10 punts. O sigui, la revalorització és una cosa molt clara. La jubilació als 65 anys és una cosa molt clara. No es tracta de fer tripijocs, sinó que el que es tracta és de sumar-nos en aquesta qüestió i entendre també que necessitem mobilitzar activament els pensionistes, perquè també hi ha un altre problema junt amb això. Els pensionistes no voten a les eleccions sindicals. Ni tan sols tenim la possibilitat de pressionar els sindicats per aquesta via, perquè una vegada s'ha acabat, un pensionista ja no pot dir que votaré a l'altre sindicat o faré... No, i no genera drets, no genera alliberats, no genera... Per tant, hem d'organitzar-nos autònomament, però no buscant brega, anant a la nostra. A la nostra vol dir defensar els drets i entendre, definir molt clarament a l'adversari com he intentat fer en aquesta explicació, que són els que es beneficien de veritat de la nostra pobresa. Sembla que ha quedat una pregunta pendent allà, al mig, allà al mig. Aquí una altra. I després el Ramon, i després allà al final de tot. Hola, bona nit. En primer lloc et volia agrair la teva explicació, que ha sigut molt clara. En principi amb les qüestions tècniques hi estic bastant d'acord, les qüestions polítiques i amb el lloc on hem de situar aquesta reforma hi tinc alguna discrepància. Si m'ho permets t'ho explicaré. En principi, quan has parlat del fons de les pensions, dels 66.000 milions que es van gastar en pensions i que ha dilapidat de forma malament el govern popular, val a dir que 35% d'aquests fons eren catalans, perquè els que tenien un excedent amb les seves cotitzacions durant aquells anys va ser Catalunya, sobretot. Segona, a la vegada nosaltres, a part de l'espoli, de la contribució que vam fer amb aquest fons de pensions que es va dilapidar de mala manera i que ens hauria permès cobrir perfectament les nostres pensions fins ara sense dèficit, tenim un espoli cada any del 8%. El 8% d'espoli del nostre producte interior brut, per fer-vos una idea, és superior a qualsevol pèrdua de poder que ha tingut durant la crisi a Espanya o qualsevol altra regió. I això nosaltres ho portem arrastrant des de fa gairebé 30 anys i continuarem arrastrant. La renda mínima garantida, m'ha semblat molt bé que ho diguessis, és una creació d'aquí de Catalunya. Va ser el govern català el que en el seu moment la va instituir i ha sigut el govern espanyol que en el seu moment està posant les traves a través del 155. Total, que estic d'acord amb la major part de les qüestions tècniques sobre pensions que has dit, però crec que la forma d'arreglar les pensions és aquí a Catalunya, amb una Catalunya independent, que amb 1,5 milions de jubilats que som seríem suficients per guanyar les votacions. Estem parlant en aquests moments dels 70 diputats per un costat o els 8 per un altre. Per tant, cada un que s'ho pensi i que voti a qui cregui que ha de votar. Moltes gràcies.
Sí, gràcies. Se'm sent? Ramon, dues coses. La primera, hi ha veus autoritzades que estan parlant, i jo volia saber el teu punt de vista, sobre la inadequada doble imposició de l'IRPF que paguem els pensionistes i que se'ns descompta de la pensió que ens correspon. I és important saber el vostre punt de vista si això està inclòs en les demandes que esteu gestionant. I la segona és, has parlat del dia 22. Explica'ns una mica què hem de fer el dia 22, quin moviment hi ha, quines accions es preveuen, a on s'ha d'anar i amb qui podem posar-nos en contacte si volem saber més coses. Gràcies. Contestem aquestes tres últimes preguntes i ho donem per acabat. Hola, bona nit. Primer de tot vull felicitar el ponent perquè de totes les xerrades que ha anat sobre les pensions aquesta ha sigut la més clarivident i crec que tota la gent que estem aquí podem anar-nos amb una idea ben clara del que és el que ens proposen des del poder, des de l'Estat, des del capital, que és buidar-nos de contingut i buidar-nos de la dignitat i de la confiança en nosaltres mateixos. Dit això, volia fer dues reflexions sobre coses que s'han comentat aquí. Jo tampoc busco enemics, no busco l'adversari perquè sí, però hem de posar les coses en el seu lloc i saber amb qui parlem quan parlem de segons què coses. I hem de reconèixer que Comissions Obreres i UGT porten des de finals del segle XX firmant reformes que ens han portat a aquesta situació. Això s'ha de dir així de clar. Les èlits de Comissions Obreres i de la UGT han firmat això que tenim ara mateix i fins i tot l'edat de jubilació als 67 anys es va fer gràcies a ells. Això s'ha de dir. I una segona qüestió sobre el sindicalisme i els joves precaris. Quan es van crear els sindicats, allà a finals del segle XIX, principis del XX, la situació de precarietat era pitjor que encara. I va ser quan es van crear i quan els obrers i els treballadors van prendre consciència del que significava el capital. Espero que no haguem d'arribar a aquesta situació i que sigui molt abans quan la gent ens creiem que els sindicats alternatius, que no m'agrada la paraula alternatiu, sinó els sindicats que defensem la consciència de classe i la transformació social, doncs estem aquí per alguna cosa i que sí que necessitem a la precarització a les nostres files, la necessitem perquè realment sense ells no farem absolutament res. Moltes gràcies. Bé, no tinc res a afegir al que dius perquè en bona part ho comparteixo, però jo el que vull és, a pesar de tot, sumar en aquest moviment, però és veritat el que dius, o sigui que les coses són com són. Precisament per intentar superar aquestes coses, l'altra persona comentava, què fareu el dia 22? Bueno, el dia 22 aquí a Catalunya hi ha concentracions a Reus, hi ha concentracions a Salt, hi ha a Terrassa, però jo crec que la concentració més important es farà a la plaça Catalunya, que hi podeu arribar en tren, i serà una concentració en què ens trobarem els pensionistes per explicar la llei, per desenvolupar iniciatives que farem en els propers mesos, però també per escoltar amb nosaltres diversos moviments de treballadors, una mica amb la línia que es comentava ara, per exemple els Riders, que és un moviment dels treballadors joves que reparteixen en motocicletes com falsos autònoms, sense tenir seguretat social ni tan sols per als accidents, i que estan desenvolupant una batalla de forma diferent perquè el seu entorn és diferent del que teníem a la fàbrica. I per tant, imaginant altres maneres de defensar-nos. Estaran amb nosaltres les Kelly, que són un altre moviment, que són les dones que es dediquen a netejar els hotels. Com sabreu, doncs ja no ho sé aquí, però a Barcelona la gent ha deixat de treballar per un hotel. El que hi ha són contractes que porten a la gent a treballar d'un lloc a l'altre perquè no s'associ, no actuïn conjuntament i que li paguen €1 per habitació per netejar i arreglar l'habitació i
augmenta, diguem, dia a dia la pressió sobre aquestes dones que també estan buscant una manera que també ha de ser diferent, però que en canvi tant els riders com les Kelly, com els taxistes que també estaran amb nosaltres el dia 22, que han aconseguit ara una victòria important contra un nou mecanisme de la globalització que són les aplicacions, etc. Tots comparteixen la necessitat de generar drets de pensions. I per tant tots voldrien cotitzar i tenir dret a pensió i per tant des d'aquest punt de vista són solidaris amb el moviment de pensionistes. Per tant, per això, algú preguntava del dia 22 què fareu, doncs això, trobar-nos entre nosaltres, però també trobar-nos amb altres moviments que necessàriament han de trobar la manera de confluir i de poder actuar perquè a darrere els nostres adversaris són adversaris comuns. Finalment, sobre la qüestió que es plantejava, mireu, jo voldria intentar ser pedagògic amb aquesta... Podem fer moltes interpretacions sobre la relació de Catalunya amb l'Estat. Ara bé, fons de pensió. No té a veure amb això. El que tenim és un fons de pensió que es constitueix amb la contribució de les pensions de tot l'Estat. A Catalunya, tradicionalment, havia hagut més activitat industrial. Ara hi ha molta precarietat. Aquesta imatge de la Catalunya que genera molt, en el passat sí que havíem generat, cada vegada menys, perquè també són campions en la precarietat en aquesta qüestió. I aquest fons de pensió que havia arribat a 66 s'ha construït amb aportacions de totes les autonomies, per suposat aquelles que tenen indústria, País Basc, Madrid, Catalunya, o tenen activitat important com Balears, com València, han aportat més, i altres han aportat menys, però també detraiem més. També detraiem més. Aquí no hi ha grans desequilibris, objectivament. Aquests dies, aquesta setmana, estàvem estudiant on hi ha el veritable desequilibri. Mireu, la trampa més gran amb això del fons de pensions, aquest tresor, aquests recursos, està en un altre lloc totalment diferent. Està en el punt de partida. Perquè quan en l'any 2000 es posa en marxa i es diu no, ara a partir d'ara a l'excedent de les pensions ho posarem en un calaix, fons de reserva, i va començar 0, 1, 2, 60.000. No va haver-hi ningú, i aquí també em tinc que incloure, els economistes que després hem alçat la veu crítica, no vam tindre l'habilitat, ni el coneixement, ni la capacitat per dir una cosa molt senzilla. Escolti, la Seguretat Social fa 40 anys, 50 anys que existeix. Quan s'ha començat a produir aquesta acumulació? Ara estem estudiant aquesta acumulació. Sabeu què ens surt? Actualitzant, tampoc no és publicable perquè els càlculs, en fi, les actualitzacions no és tan senzill. No, ni 30 ni 60. Estem parlant de més de 500.000 milions d'euros actuals que serien el fons de reserva que tindríem si tot allò s'hagués guardat en un fons de la Seguretat Social des del principi. Aquí és on ens roben la cartera. I ens la roben a nosaltres, als miners asturians, als pescadors de Galícia i als cambrers de Mallorca. A tots aquells que van contribuir a la creació del sistema de pensions i que resulta que un dia diuen no, ara començarem a comptar. Escolti, per què no comptem des del dia 0? Com ara vostè em diu que això va a compte de deuda pública? Perquè ara el que hem tret és de l'ordre d'uns 5.000 milions. Quan hi ha 100 vegades més acumulats històricament que vostès no han comptabilitzat. I això ho hem de posar-ho sobre la taula. Això hem de posar-ho sobre la taula, perquè són de les qüestions. I llavors, en relació a la qüestió que es plantejava, hi ha una qüestió de la renda garantida. És veritat que l'ha aprovat el govern de Catalunya, però després de que ho recolzessin al Parlament tots els grups polítics i després de que els moviments socials estiguéssim lluitant durament, molt durament, durant més de 5 anys perquè s'aprovés. I ara,
i, per suposat, tots aquells que li van donar un vot positiu, els moviments socials els hi agraïm. Però ara, en aquest moment, aquest rebuig del 80% no ve de Madrid. Ve dels funcionaris, dels directors generals que estan a les conselleries i que són els mateixos que havien abans del 155. És a dir, estem davant d'una situació que no pensem que els dolents, que són molt dolents, que hi ha gent impresentable a Madrid, sens dubte, i corrupte, tal. Però no ens pensem que allò és a l'infern i aquí tothom... No, aquí hi ha gent que és responsable d'això i que en aquest moment és responsable, perquè aquests directors generals que estan rebutjant aquesta demanda de gent d'aquí poden dir, escolteu, jo dono autorització de pagament i a la caixa no hi ha diners, no? I llavors sí que la culpa la tindria Madrid si no proveeix. Per què? No. Per què estan actuant bel·ligerantment en contra dels més pobres? Dient-los que els hi falten papers. Aquesta setmana estava tramitant ajudes, les sol·licituds, de les coses que fem. I què en trobo? Que gent que ha presentat tota la sol·licitud i té fotocòpia d'haver-li presentat ha rebut aquesta setmana una carta dient-li que li falta els papers que justament ha entregat. Quin propòsit té això? Allargar el dret a la percepció de la sol·licitud. I això no ve de fora, ve d'aquí. Que cada un aguanti les responsabilitats, que torno a dir, les tenim en allà, per suposat, però també en aquí. I d'altra banda, jo no vull entrar en el tema del futur de Catalunya, perquè a la marea pensionista hi ha gent de tota mena i que pensem de maneres diferents al voltant d'aquesta cosa, i volem seguir així, perquè volem seguir agermanats defensant-nos els nostres drets i no dividint-nos. Però jo faig una reflexió. Quan en el mes d'octubre hi ha una llei de la independència, per què a la vegada que es donen una sèrie de garanties, per exemple, que no serà processat ningú per res que hagi fet per aquest procés a Catalunya, al mateix temps no es diu una cosa tan senzilla que sigui quin sigui el futur, tots els drets dels pensionistes seran garantits. És molt fàcil de dir, ocupa una línia. M'hagués agradat que això és molt senzill. Després veurem com ho apliquem. Però hi ha una declaració de dir, escolteu, estic en un país, vull crear un país, hi ha uns col·lectius que tenen uns drets, que són, com tu dius, milions de persones, i no costa tant dir, escolteu, jo declaro que en aquesta nova situació a aquestes persones se'ls garantirà allò, els drets que tenien. I clar, mireu, jo he treballat a molts països i em va tocar viure el que va passar a Iugoslàvia i en part el que va passar a la Unió Soviètica. I què els hi va passar quan es va desfer a l'Estat federal? Que aquells acords que existien es van desfer en un nou marc i es va dir, no, ara partim de zero. En algun lloc, no tots els estats. A Eslovènia es va preservar. A Croàcia, allà us deixem. Posar el comptador zero pot ser molt positiu, però també molt negatiu. I dependrà de quina voluntat es tingui respecte als moviments socials i als drets de la ciutadania, els drets socials. I, per tant, aquesta és una qüestió de la qual se n'hauria de parlar més. I el que veiem és que aquí a Catalunya tenim gent que no en vol parlar gent i a nivell de l'Estat també tenim gent que no en vol parlar gent d'aquests temes. Prefereixen discutir de grans elements, que és absolutament respectable i, per suposat, hem de defensar la llibertat i el dret a discutir, a opinar, a votar, per suposat. Però això no pot amagar debatre sobre el pa, sobre les necessitats més immediates de la gent, perquè la ciutadania en el dia a dia té de poder comprar els medicaments, té de poder accedir als hospitals, té de poder cobrar
la seva pensió. Per tant, jo el que voldria amb això és que aquelles persones que tenim sensibilitats diferents també ens preocupem en cada un d'aquests espais de posar aquest problema damunt de la taula, més del que s'ha posat fins ara, en tots els debats, inclosos, per suposat, els que tu plantejaves. Gràcies. Perfecte. Aplaudiment. Bueno, donem per acabat l'acte, simplement afegir alguna cosa. Primera de totes, demà es compleix demà és el 6è aniversari de l'aprovació del Real Decret 3/2012, que és la famosa reforma laboral, i també hi haurà una concentració a Barcelona a les 12 a la Via Laietana, no? Per qui vulgui anar-hi, que ho sapigueu. Després, si algú està interessat a la Maria Pensionista aquí a Osona, podeu acostar-vos i deixar-nos una adreça de correu electrònic i us enviarem informació. I tercer i últim important és recordar-vos la propera activitat del Fòrum de Debats, que serà una conferència el proper dia 23 de febrer, a la que parlarem del canvi climàtic o la manipulació del clima, noves amenaces científiques contra el medi ambient i la salut pública, que anirà a càrrec de Josefina Fraile, que és activista mediambiental de la plataforma Guardacielos. També recordar-vos que si voleu informació del Fòrum de Debats o us voleu fer socis, amb el fulletó que us han donat de l'acte d'avui teniu per omplir i per fer-vos soci o demanar informació, i després ho podeu depositar a l'entrada. I amb això us dono les gràcies i ho donem per finalitzat. Gràcies.